A molts i molts anys llum de la Terra es troba la galàxia Melodia. I en aquesta galàxia hi ha el planeta Do-Re-Mi, un planeta on tots els seus habitants saben música. Tots? No! Hi ha 2 habitants del planeta Do-Re-Mi que no tenen els coneixements musicals necessaris per viure al planeta. Per això han estat expulsats a l'espai profund i no podran tornar fins que aconsegueixin un certificat. I el millor lloc per aconseguir un certificat és el nostre planeta, la Terra. I el millor professor de música a la Terra és el professor Bensonat. Un espectacle familiar educatiu per aprendre música. Pròximament al Centre Cívic Torre Llobeta.